Els Àngels, 1976-1979. Una guerra bacteriològica ha acabat amb la humanitat. Transformant els humans en vampirs. Però hi ha un supervivent. Robert Neville. Un home intenta salvar el món amb el seu gos. Cada dia, cada matí, cada tarda lluita contra ells. Aconseguirà salvar el món? Pròximament a les llibreries.